Santa Mónica. Ja estem en el muelle de Santa Mónica, en el pier, i així tenim al costat, en este pier, el final de la ruta 66, que començava en Chicago i acaba així. L'Oceà Pacífic. Y así en Santa Mónica, el carrer de les Tendes es Promenade Street. Y es peatonal, están totes les tendes, bueno, s'està molt bé, la veritat. To the sky once again, I think I'm just lonely. And aim it out to the stars, help me find my way. And I hope it changes. Oh, I hope it's real. And I hope it changes. Oh, this time. Pareix mentira, però hi ha guitarristes pels carrers que no toquen cançons de Ed Sheeran. Existeixen. Una de les formes de conèixer ciutats, entre altres, bueno, n'hi ha moltíssimes, però una d'elles és jugant a Pokémon GO, ¿vale? Esto va a ser un gameplay i fixeu-vos. Vale, així està el Tauros. Oh, ja. T'imagines que agafa un Tauros ara? S'ha escapat. Vale, li donem. Lo tenemos. Vamos. Espectacular. Tenim un Tauros. Això pareix una tonteria, però el Tauros només està en este continent. En Espanya no pots caçar Tauros. Hasta on jo sé, igual ja ho han canviat i sí que pots. Però ja tinc un Tauros. Ortho Institute Station. This is your metro. Let's watch out for one. El comunicador del tren, llamando a la línea de seguridad al 888-950-7233 o hablando con el personal de seguridad uniformado. The next stop is... Parlant de videojocs, des de que vaig xafar Los Ángeles tinc un mono de jugar al GTA V que flipes. I la cosa va de xocs, i és que acabem d'aplegar al Staples Center, que està just davant de mi. Està així. És l'estadi de Los Angeles Lakers, l'estadi de los Clippers i l'estadi de l'equip que anem a veure aquesta vesprada. Pues realment hem entrat en el Staples Center perquè volíem veure el per dins, però bueno, aprofitant que hi havia un partit de Los Angeles Sparks, l'equip femení de la NBA, pues anem a veure els Sparks contra Minnesota Lynx. Tenim molta informació sobre este partit. Vamos allá. Do you want all the perks of being a season ticket holder? Join us for the...